Ara sóc guardiana de l'alegria, per servir-lo. Visito persones que estan tristes i els faig venir ganes de viure. És una feina preciosa i molt gratificant. De segur que ho fas molt bé. A mi em vas ajudar molt. Em vas ensenyar que no deixis que els problemes et tinguin espantat. Tot es pot solucionar si el temps deixes passar. Si el temps deixes passar. La por és sempre diferent. Pots tenir-ne i ser valent. Aquí ara